Més fort, hola! Ara! Què feu? Com se diu allà? Com se diu allà? Ara, t'agrada que es gravin, eh? És que em va seguint. Prou feina estic per esquivar-la i poder gravar els altres. Molt bé! Molt bé, carinyo, recull. Marc, vine, que retem una mica la cara. A veure, guardarem. Veig que les nenes són les que... Molt bé, aquestes nenes! Ui, el sol. Quins quadros més xulos! Hola! En Bernat té 4 anys. Sí. I en Marguit. No sabeu cap cançó de Carnestoltes? Sí! Va, canteu!